Bona tarda. Economia de la vida. Volem plantejar aquest taller des de tres punts a debatre, malgrat que dependrà molt de les persones que hi assisteixin i a les inquietuds que les ha portat a triar-lo. El primer dels punts seria el treball remunerat, els problemes a l'accés a l'educació i a la formació, les diferències salarials, la conciliació de la vida laboral i familiar, les pensions, la renta bàsica, la precarietat laboral i el micromasclisme a la feina. El segon punt, la mercantilització de les dones i com afecta el PIB. Explotació de la pobresa i la precarietat. La venda d'òvuls, els ventres de lloguer, l'explotació sexual. L'explotació de la salut a través de la imatge de les dones, la imatge corporal de les dones. La negació del pas dels anys, la hipocresia social. El treball no remunerat, les tasques de la llar, la cura als infants i als ancians, l'administració familiar. I com a tercer punt, l'economia social i solidària com a mitjà d'equitat entre les persones. Emprenedoria, responsabilitat jeràrquica, cooperatives, associacionisme. Es pretén posar sobre la taula de Barcelona els problemes que ja són coneguts a l'àmbit general i veure en què afecten a les dones dels nostres barris i quines han de ser les actuacions a partir d'aquest moment en els que ens hauríem d'abocar. Les dones tenim la capacitat de canviar el nostre món, per descomptat. Ho hem anat fent al llarg de tota la història. Però moltes vegades els canvis has de començar en canvis interns de les mateixes dones. Masses anys de menyspreu a les tasques que han anat fent les dones. Masses anys de ser invisibles davant dels ulls dels homes i d'altres dones. Tot passa per tenir accés a l'educació de forma universal i sense estereotips. No hem de voler canviar la metodologia dels homes. Hem de crear una nova metodologia que sigui inclusiva. No és la igualtat, és la equitat el que farà que en el futur, en el món laboral, no hi hagin feines de dones i homes. Que en el futur les tasques familiars siguin compartides, no que ens ajudin. Tot d'una forma natural. S'ha de posar en valor la diferència biològica de les dones vers els homes. En una societat global, tothom ha de tenir una tasca digna i reconeguda. El fet de ser dona implica poder ser mare, i això no ha de ser un inconvenient pel món laboral. Ha de ser vist com la més gran aportació a la societat. Els canvis generalitzats, l'evolució de les economies mundials, no ens han de deixar a la vorera. Hem d'aprofitar les sinergies per posar-nos al dia. Ens costarà, però s'ha de fomentar entre les noves generacions la necessitat de ser-hi. Les dones han estat les responsables de les economies domèstiques, però en canvi ens han mantingut fora de les decisions macroeconòmiques i hem hagut d'adaptar-nos constantment. Hem de creure en les nostres capacitats. Quan va haver el canvi de la moneda espanyola a l'euro, recordo que patíem per si la gent més gran tindria problemes per adaptar-se. Quin crèduls. Ells havien passat una guerra i ja hi comptaven amb cèntims. Sí que va haver persones que van tenir problemes, però per la meva experiència us haig de dir que no van ser precisament les dones. El seu dia a dia era bàsicament econòmic, anar al mercat, repassar el rebut de la llum, de l'aigua. Els grans números poder se'ls escapaven, però els petits no. La major part va deixar de fer el canvi a la pesseta molt més ràpid que els homes. Així som les dones, ens adaptem, som lluitadores. Però ara el que toca és que creiem en nosaltres mateixes, sense complexes. No hem d'admetre el menyspreu per les nostres capacitats o incapacitats. Penseu que un bomber no té per què saber cuinar o cosir o plegar roba? I si ho fa, té mèrit. Que li preguntin a la bombera si cuina, cus o plega roba. El seu mèrit és ser bomber. Aquestes diferències són les que han de transformar-se. Us esperem demà al taller d'Economia de la Vida. Després posarem les nostres reflexions en la taula en comú dels altres tallers i crec que podrem veure com aquesta paraula, economia, que abarca tant i diu tan poc, és la base de la dignitat de totes les persones. Gràcies. Aviam, i
Jo estava en el taller d'economia, en primer lloc donant les gràcies als participants. Ha estat una participació, eren 22 persones, 3 homes, això és d'agrair. I a més, en una frase que ha dit un dels homes que ha estat amb nosaltres, ara no el veig. Ah, tu, sí, estàs aquí dalt. Que has dit una cosa que m'ha agradat molt i que després, com hem tingut tant follon, no ho hem dit i ara aprofito per dir-ho. Ell ha dit una cosa molt important. Quan ens queixem, vinc a resumir-ho, aviam si, i no vull ser grollera, quan ens queixem del masclisme i ens queixem dels homes, hem de puntualitzar que no són tots els homes. Ell ha dit un parell d'insults. Són homes i són homes. No els diré els insults, eh? Però jo penso que té molta raó. El masclisme no ve per part de tots els homes, sinó per part d'alguns homes i d'altres homes. I ara ja començo amb el taller. El nostre taller ha tingut l'intervenció d'uns representants sindicals. Han sigut dos sindicats dels de classe de tota la vida, UGT i Comissions Obreres, que els agraïm moltíssim la seva participació, i un sindicat nou, que es diu, espera, és que jo Sindillar, exacte, que és un sindicat bàsicament de dones, que tracta la migració, que és un sindicat inclusiu, que és un sindicat que el que pretén és veure els problemes reals de les dones migrades i intentar resoldre aquests problemes. És un sindicat del qual jo no tenia coneixement i m'ha semblat molt interessant. I després ens ha vingut també la Lola no està sola. Aquest és un col·lectiu que tracta amb les dones amb pobresa extrema, dones que viuen al carrer, i que ens ha fet una valoració també de les dades de què hi ha aquestes dones, què els hi passen a aquestes dones. Segons ens han dit, tenim un 11% de les persones que viuen al carrer són dones, un 14% de les persones que estan en primera acollida són dones, i d'aquest 11% que ja viu al carrer aquestes dones, 71% són mares. Mares que estan separades dels seus fills perquè no poden cuidar-los. I d'aquest 11%, el 76% d'aquestes dones han sigut víctimes de violència masclista. D'aquesta gent, el 22% són malalts mentals, que tenen alguna malaltia mental, i un 57% que té algun tipus de discapacitat. Són dades molt, molt dures, que poder no estan suficientment visualitzades, i els agraïm moltíssim a la Lola, no està sola, que ens hagin aportat aquestes dades i que hi pensem tots una mica també amb aquesta gent que pateix la pobresa més extrema. Ens ha dit que les dones, quan arriben al carrer, arriben molt pitjor que els homes. O sigui, les dones, no, per arribar a aquestes situacions tan estreves, és que ja han passat molts problemes, estan molt pitjor. Les hem de tenir en compte. I llavors, a veure, concretem. Ens han demanat dues frases. Hem tingut molt diàleg. Ens ha costat una mica concretar-les. He intentat fer un resum d'aquestes dues frases, espero que tothom estigui d'acord. La primera és trencar amb la societat patriarcal i capitalista. Trencar amb la societat patriarcal i capitalista. Aquesta és la primera frase. La segona, que a mi m'agrada moltíssim, és el que és bo per les dones és bo per tota la societat. Això ho hem de tindre molt present i la societat ho hauria de tindre molt present. Si estem maltractades nosaltres, estem maltractant a tota la societat. Què hem de fer per trencar amb la societat patriarcal i capitalista? Les propostes són
la coeducació com a clau del canvi, creant nous sistemes econòmics en democràcies on les persones siguin al centre dels mateixos, dels sistemes econòmics, i de la segona frase del que el que és bo per les dones és bo per tota la societat, s'han d'eliminar les lleis injustes, la reforma laboral, la llei d'estrangeria, s'han de crear noves lleis amb perspectiva de gènere, fent-les complir, perquè hi ha moltes lleis i no totes es compleixen, i creant un poder legislatiu que sigui realment democràtic. Aquestes han estat les nostres conclusions. La feina de portar-les a terme, jo penso que les sabem totes. La lluita, la lluita, la lluita i la lluita, a tots els àmbits. A l'àmbit de carrer, a l'àmbit de barri, a l'àmbit de ciutat, a l'àmbit polític, a l'àmbit d'estat, a l'àmbit del món. I jo crec que les dones tenen suficient força per ser lluitadores com ho hem sigut sempre. Si ningú dels participants en el taller d'economia està en contra, penso que aquestes han sigut les conclusions. Moltes gràcies.